Encén les orelles. Dark boy, denim angel boy. In the doorway, boy. She was a lipstick boy. She was a beautiful boy. And tears, boy. And all in your inner space, boy. You had hand girls, boy. And steel, boy. You had chemicals, boy. I've grown so close to you, boy. And you just grown, boy. She said, come over. She smiled at you, boy. Sent les orelles, emissió número 13. Amic Aitor, com estem? Com va la vida, company? Bon dia, doncs bueno, aquí estem. Fa cosa d'un mes que no gravàvem, sigui per motius personals, sigui per també temes de que si no hi havia tant futbol, hi havia les seleccions que ja sabem que no ens interessen gaire. Gens ni mica. Però bueno, aquí estem. Tu què, tot bé? Molt bé, molt bé. I de fet hauríem de dir, mira, fem una cosa per tenir una mica de decència. Encetarem la tercera temporada, perquè com han passat tants dies, queda una mica ridícul dir que continuem el 13è capítol de la temporada segona, no? Bueno, podem fer un segon parèntesis a la temporada. Un segon parèntesis. Entre moltes altres coses, mira, et volia comentar que he fet un viatge apassionant, ara no m'enrotllaré molt perquè començaria a parlar i no acabaria, però sí que t'explicaré una anècdota del meu viatge a la Xina. Hòstia. I és Dic, hi havia més xinesos aquí o al Camp Nou? No, al Camp Nou no hi ha xinos, Al Camp Nou hi ha, a veure, normalment sí, hi ha una gent mica de tot. caucàsica, què més? Hi ha gent, sí, algun xino que altre, però hi ha com molt... Dic menys catalans de tot. Sí, català, poquet. Estem en exclusió social total ara mateix al Camp Nou. És la realitat. En perill d'extinció. Sí, malauradament. Doncs vaig estar allà a Xangai, vale? I va coincidir amb el Barça-Madrid, amb el malaguanyat Barça-Madrid, que ara no entraré amb el resultat i potser ho podem fer més tard, però el que vaig fer és una cosa que et recomano, i recomano que escolti això, que és que jo quan soc fora de viatge, si hi ha algun partit important, no em diguis un Barça-Getafe, perquè és un partit horrible. Un partit nivell Champions, així nivell top, o un Barça-Madrid, Barça-Atleti. Exacte, un d'aquests guapos. Doncs jo tinc el costum de localitzar la penya del lloc on estic de viatge, si és que existeix, no? I això és molt curiós perquè, te n'adones de... Home, doncs l'afició que hi ha pel món del Barça és considerable. En alguns llocs m'he trobat amb alguna sorpresa. A Reykjavik, per exemple, no n'hi havia penya. A Finlàndia no n'hi havia, però a Xina, òbviament, ja sabem que sí. Al final hi ha llocs d'aquests així més mediàtics que deu haver-n'hi a tot arreu. Doncs t'haig de dir una cosa, amic Aitor. Vaig contactar a través del Facebook, no? Vaig veure, sí, penya blaugrana a Xangai. El primer que em va sortir va ser una notícia on sortia el president, que el vaig conèixer, un xinès, per cert, un tio molt trempat, amb el Joan Laporta, el segon de Laporta, vull dir, era una penya de categoria. Sí, una penya considerable, d'un cert nivell, vaja. Sí, doncs res, vaig escriure per al WhatsApp i tal, i em va contestar, i així amb un anglès una mica macarrònic, que ho dic de passada, que sapigueu que a la Xina el nivell d'anglès parlat és 0,7. Si aquí a Catalunya jo tenia una mala concepció de que la gent parlava poc anglès... De fet, diuen que els jocs asiàtics sí que... O sigui, després el pinten molt bé de que la vida és l'hòstia i tal, que no es diu que no, però que són molt de que es tanquen a lo seu. Sí, l'idioma es limita al seu i no sé què. Sí, no, però ho tenen clar ja, O sigui, allà absolutament quasi tot, inclús en llocs turístics, està tot en xinès i tal, però això és una mica off-topic. Doncs li vaig escriure amb el xaval aquest i li va fer molta il·lusió i res, ens va citar, i allà a Xangai, la ciutat de Xangai. Llavors, a l'hora convinguda, ens diu, mira, estarem aquí en un centre comercial, que per cert, a cada ciutat hi ha 300.000 centres comercials de l'hòstia, és una cosa impressionant. I arribem, no?, i em vaig quedar al·lucinat. O sigui, jo m'esperava una penya blaugrana una miqueta d'estar per casa mediterrània. Sí, de 40 persones. Algo així. Un baret. Els 4 o 5 vells allà amb les cervesetes. I què, quantes persones? Persones no les vaig comptar, però et dic jo que potser exagero, però no em quedo curt si et dic que era entre 70 persones i 90 allà dins estaven ficades. I em diràs, i com era el lloc? Era com una espècie de sala polivalent, que hi havia com per fer representacions de teatre, però tenia forma de discoteca. Tenia una barra del bar de la hòstia, il·luminacions, làser,
una pantalla, tio, que ni amb tots els amics que tens agafats de la mà així la cobriries de banda i banda, enorme, però tot muntat, tio, rotllo bé, A la perfecció. A la perfecció. Per cert, s'havia de pagar una entrada, que això, bueno, vaig quedar una mica... Bueno, el canvi eren 7 euros, ¿vale? Més o menys, però, cuidado, perquè et donaven crispetes i menjar d'aquest així per picar il·limitat i cervesa il·limitada. Hòstia, que vaig haver de trobar el moment per dir prou. T'hauries posat les botes, T'hauríem pensar, joder, aquest, com s'aprofita. Molt, va ser una experiència molt guapa i a part, doncs, el resultat va ser el de menys, sincerament, i mira que és un Barça-Madrid, no cal que et digui l'Oremos, que normalment em crea això. Però hi havia un fotimer de gent i t'haig de dir, com a curiositat sociològica, tio, que mentre estàvem allà, just abans del partit, em torna a venir Espera, perdona, interrompi. La gent allà que és més del Madrid o del Barça? O diries que de tots dos? Això no entenc que al final no t'ho sabria dir. El que parlàvem l'altre dia, el ser de fora no ho vius tant com si ets d'un mateix lloc. Però sí que és cert que hi ha dels dos costats o tira més cap a un cantó. És que no t'ho sabria dir, bàsicament perquè, clar, lògicament a dins de la penya aquesta de Xangai no hi havia cap madridista. Bueno, clar, aquí no, però vull dir... Però no vaig veure molta gent amb samarretes de futbol pel carrer com aquí passa, Això no ho vaig veure, Inclús allà sí que n'hi havia, però la gent anava molt de casual, així, tal qual. O sigui que, molt guai. I ens van presentar, abans de començar el partit, escolta, no sé què, arriba el president, que han vingut 2 catalans, no sé què, no? I sí, 2 tios, cadascú amb la seva història, no? Ara tampoc ve a tema, però em vaig fixar, que és el que et deia, no? De diferències que durant el partit, ja et dic, érem 90 tios i ties allà dins, vale? Que si fos aquí, no cal ni que t'expliqui el merder, el xivarri que hi hauria, vale? Aquí, doncs me'n vaig adonar de diferència cultural perquè jo, la meva xicota i els 2 catalans que van venir, durant tot el partit estaven parlant, clar, anaven fent cerveses, això, l'altre, protestant, insultant a l'àrbitre... I els altres no hi ha res, no? Tio, en sèrio, Aitor, i els altres estaven... o sigui, bé, no estaven tristos, però estaven tots, cadascú, i segur que es coneixien entre ells, però mirant la pantalla del partit, així tranquils, i allà la diferència cultural la vaig veure enorme, Perquè... Bueno, sí, el caràcter, ja diuen que són més calmats i de més. Sí, home, sí. O sigui, comparar la cultura mediterrània nostra amb la xinesa, almenys allà a Xangai, tot molt bé, però vull dir que me'n vaig adonar dels 10.000 quilòmetres que ens separen, saps? Era una diferència notable. Però molt guai. I si algun dia fots algun viatge i tal, jo t'ho recomano perquè és una experiència molt xula, perquè fas com un petit impàs, no? Veus l'equip, que de vegades pel món és complicat, veure el Barça. Sí, i coneixes món i veus a vegades això que dius, hosti, vagis on vagis hi ha algun aficionat, hi ha penyes i de més, i veure també com es viu, que al final és el que dius tu ara. A cada lloc es viu d'una manera diferent, que no significa que sigui ni millor ni pitjor, però sigui d'una manera més intensa o el que sigui. Home, millor ni pitjor, sí, tens raó, no ens hi ficarem amb això, tot i que jo tinc la meva opinió personal. Sí, no, òbviament, però... ens pot semblar millor o pitjor, però vull dir que també és veure, com amb tot, vull dir, com és l'afició del club a diferents costats. Sí. És a dir, és com, jo per exemple, de la Real, no és el mateix si mires una penya aquí que si mires una penya al Japó perquè tenen un jugador... Sí. Tot això varia. Em preguntaven coses, no?, de Barcelona. Bueno, quan te'n vas molt lluny, no?, el tema catalanitat, Barça, te n'adones saps allò que deien a la merda del procés, no?, com ens mira el món i tal, doncs te n'adones com ens mira el món i tal, no? I a vegades fan preguntes una mica que te n'adones que al món no li va quedar molt clar el que es va fer amb aquell 2017 i quasi que millor, perquè si ho saben de debò... Dic, no ens va quedar clar ni a nosaltres, o sigui, imagina't. Bueno, a mi em va quedar claríssim, però sí, però vull dir que no els hi va quedar ni clar perquè va durar 8 segons. Això em refereixo. Exacte. Que per cert hi havia una noia allà, una despistada, una xinesa, amb la samarreta de la Roja del Lamine Yamal, i li vaig recordar que fes el que volgués, però que allà aquestes coses no estaven molt ben vistes, saps? I se'm va quedar així. El nostre programa, almenys, no. No, i se'm va quedar mirant, saps, d'aquesta manera dels xinesos, no?, que s'ho agafen tot així, et miren amb els ulls oberts, així, no?, en plan, gràcies, d'acord, no sabia, tota vermella ja. I jo, prefereixo això que em diguis que no. No sé a tu, en lo personal, a mi em fot una mica de mandra analitzar el Madrid-Barça, perquè és un partit que està al marge del i que ja, jo crec que ara toca deixar-lo enrere, sent conscient que al final és el que dèiem, té unes quantes baixes i a més, i ja està, i a la tornada ja podràs guanyar, o podràs redimir-te, Mira, hem tingut, a veure, per començar,
Amb l'Elx és un partit que no mereix gaire comentari, vale? És un equip ridícul, ho podem dir, no? Aquest any... O sigui, un altre et diria encara ridícul, però aquest any van, no sé si estan quarts o cinquens. Sí, però bueno, sí que els vam passar per sobre. No és un partit que... Mira, el que em va sorprendre negativament és aquest, el Bruges-Barcelona de Champions. I et dic més, Bruges-Barça és aquell que li anulen a l'últim minut un gol al Bruges per falta. Correcte. I jo, sincerament, jo et dic la veritat, parlant sincerament, penso que no és falta. O sigui, al final, el jugador no pot amagar la cama i diu, si l'has cagat, l'has cagat. És que tu, mira, Aitor, des que no tenim el Joan Garcia, vale? Que ara parlarem després de tot aquest tema, però mira, Sevilla-Barça 4-1. Vale? Aquest va ser el primer partit que no va jugar el Joan Garcia. No, mentia, el del Paris Saint-Germain. També el vam perdre. Sí, però bueno, el Paris Saint-Germain-Barça... Bueno, però aquí era entenible. Sí. Perquè dius, bueno, és un cert nivell. Però després, un Sevilla fa 5 anys et dic, vale, era un dels equips més... Bueno, top 4, diguem-ne. Però ara el Sevilla està 16è, crec. Vull dir, un equip que a 16 no et pot fotre 4. Però fixa-t'hi que, mira, amb el Sevilla ens van fotre 4, el Girona ens va fotre 1. L'Olympiacos, bueno, en fi, com un Elx. Bueno, i amb el Girona pateixes fins a l'últim minut. Exacte. No és allò de dir, bueno, guanyo 2-0 i vaig sobrat i simplement em marquen un gol. Clar. No, pateixes fins a l'últim minut. L'últim minut el Bruges ens va fotre 3 gols. El Celta ens va fotre 2. Vol dir que es miri per on es miri, el nostre estimat porter suplent forçat a la titularitat, l'estimem molt, però la realitat cau pel seu propi pes. O sigui, em sembla que Joan Garcia està ja per tornar i, sincerament, és que la realitat... Fa falta. És que es veu aquí, vull dir, és que ens foten una mitja de 2 gols per partit. Vull dir, és que necessitem que torni aquest porter i tant de bo que els preparadors facin la seva feina, perquè és que és entre tenir-lo i no tenir-lo... Jo trobo, ja ho vaig dir, que és una peça clau. Una peça clau. O sigui, al final, sí, òbviament, sí marca, és el que dèiem l'altre dia. I tornem al que hem parlat sempre de la Champions de l'any passat. Tu pots marcar 7 gols en una eliminatòria, però arriba el rival i te'n fot 8 i les cagades. Aleshores, necessites un porter, unes garanties. Que no tots els gols són culpa del porter, però per molt que aquest gol no sigui culpa del porter, si tens un porter que te la treu, doncs millor. Sí, perquè tenim bastants problemes, vale? Però recordem que el més greu és no tenir un porter de garanties i el tema de sempre de la defensa. És a dir, el gol no em preocupa tant, però, clar, és que estem amb el rotllo de Covarsí. Diuen, per cert, i jo m'ho crec, que hi ha una mica de mala maró al vestuari entre la defensa. Jo estic segur que l'Eric i el Covarsí em sembla que no es porten molt bé amb l'Araujo, ni futbolísticament ni en lo personal. Bueno, i que el nivell, o sigui, és el que dèiem. Araujo pot sortir un dia a aguantar-te bé, però és el mateix que hem parlat sempre. Tenies a Íñigo, que era un tio que t'ho aguantava, que tenia experiència i liderava i de més, i ara això qui t'ho aporta? Si l'experiència te l'ha aportat Christensen, tot el respecte, però no és el mateix. No, es va mig filtrar. Bueno, en fi, ja saps que aquestes coses poden ser fantasia pura, però m'encaixa molt amb la realitat, que o Eric o Covarsí es veu que van insinuar que jugar amb l'Araujo és com jugar amb Déu. Perquè és que no foten la pinça i no s'entenen. Aleshores, clar, a veure si el Hansi Flick li pot fotre alguna cosa amb aquest tema. Bueno, i que per banda esquerra tens o Gerard Martín, que tampoc és cap crack, i per altre cantó tens a Valde, que no ha pogut jugar cap partit complet. Que bueno, ja en parlarem més tard, però també, no sé si és per tema de lesió o el què, però l'altre dia escoltava el partit que deien, diu, Valde no ha jugat, encara no ha completat mai els 90 minuts. No, que va. Valde és un jugador una mica com l'Alexander Arnold aquest del Madrid, que no juga malament però té molt atac, és a dir, com a atacant potser seria un 9, però el problema és que el jugar de defensa això el condiciona. Clar. Però vull dir, al final, clar, quan tens un costat molt bo però l'altre costat d'habilitat, doncs passa el que passa. I si a part, pel costat que t'arriben, un cop t'arriben, tens un porter que no les té totes... Clar. És que què està passant? O sigui, ho dic per encetar tema, La columna vertebral del Barça ideal, que jo crec que si el poguéssim tenir sempre guanyaríem la Champions, és Joan Garcia. Estic parlant de l'essència, vull dir, lo bàsic, Joan Garcia, Covarsí, Pedri, Rafinha, que ara en parlarem d'ell,
Lewandowski i afegeixo Radford. Per què afegeixo Radford? Perquè, a veure, en lo personal, però... Bueno, i perquè quan parlàvem fa 2 o 3 programes del tema de que Lewandowski ja començava a estar una mica gran i que... O sigui, no perquè no estigués per jugar, No, va fotre 3 gols l'altre dia, li començava potser a caure un recanvi en el sentit de que potser ell no t'aguantava els 90 minuts. Pues, al final és el que diem. Necessites un davanter una mica més jove i que corri més, que et dongui més vitalitat, més joc d'equip, com el que parlàvem de Ferran Torres. Si a part de Ferran Torres tens a Rashford, millor. Per què? Perquè pots dir Ferran Torres aguanta, doncs se'n va a la banda, saps? I Rashford al principi se'l criticava. Tots dèiem, hòstia, ve del United, porta 3 anys sense jugar res, i jo crec que està demostrant que pot ser perfectament un davanter titular del Barça. És que si els afina una miqueta el flic, d'entrada no trobo que combinin gaire futbolísticament. No sé si te'n recordes, si repesquem el que et comentava, que Koundé i Lamine Yamal, en el fons, viuen el futbol diferent, per tant no lliguen bé. És la meva opinió futbolística, però penso que és una realitat. Si ens n'anem a l'altra banda, Balde i Rashford podrien combinar millor, però això no vol dir que encara realment estiguin en engranatge. Bueno, i que tot depèn. I ara, per exemple, Lamine, jo trobo... No sé, ho deia al principi, jo pensava, no, tampoc és per tant. Però sí que Lamine últimament que està més per fer el burro que no per... No va estar pel futbol, perquè dius... Si fes... O sigui, jo no em queixo perquè vagi a la Kings o perquè sí, però perquè vagis... Si almenys parles, és a dir, primer de tot, si vols ser com Messi i Cristiano, vols arribar a aquest nivell... Ells, hòstia, doncs, demostraven el que havien de demostrar i potser valen una mica més o una mica menys, però no estaven tot el dia dient merdes. I si ho deien, almenys després, també actuaven al camp, saps? No, bueno, ara no sé què, perquè us fotem una païssa i no sé què, i després dius, vas jugar, perquè si mai ni jugues. A veure, és de... Em perdó per tu, però és de la lliba dels malcriats, no? Dels nanos d'alguns nanos d'avui en dia, no diré tots, no? Però és aquesta... Sí, no, però d'alguns. És en plan, soc un milhomes, no sé ni el que estic dient, i jo ja ho dic a tothom. El Lamine Yamal és un regal enverinat. Disfrutem-lo mentre puguem, perquè estic convençut tant de com m'equivoqui. Li perd l'actitud, és a dir, hòstia... Jo penso que acabarem fins al camp damunt d'ell, I agafa i limita't a jugar, tio, i si vols ser més tirant cap a Cristiano, que algun comentari feia, vale, però, hòstia, hi ha un punt entre això i entre, per exemple, dir, no, és que los de Madrid roban i se quejan. Que a mi, o sigui... Bueno, en aquest cas... No, i que aquí té raó. Va tenir lucidesa, no? I que aquí té raó, però dius, almenys, si vols queixar així, després actuar al camp, saps? Exacte. Vull dir, o no vagis de crac, quan després resulta que arribes al camp i dius és que ha fet més toques al Chesney que tu. Jo entenc que quan el Lamine Yamal diu que el seu referent futbolístic, i entenc que personal, és Neymar, ¿vale? Perquè és que, a veure, salvant les diferències, però és que a mi em fa por que arribi amb aquest... Tu ja m'entens, que se'n vagi cap allà. Bueno, i que encara... O sigui, ja et dic, a mi la cosa és aquesta, si tu després, per molt que facis comentaris, a mi personalment no m'agrada, però per molt que tu facis alguns comentaris, si després arribes al camp, marques 2 gols i guanya el teu equip, vale, calles la boca. Però que facis comentaris de, que jo sé, o sigui, anant així de xulo, tal, estiguis per la festa, i després resulti que et foti 4 gols a l'antepenúltim... No, doncs tothom es queda allà calladet i ja està, molt bé, però és que aquesta no és la realitat. Vull dir, traient el partit de l'Elche del Celta, l'última victòria va ser contra la Real i a la mitja persona anava guanyant la Real. I no havia guanyat un partit en tota la temporada. No. Vull dir, a mi em porten els partits que jo trobo que és això, que potser s'ha de deixar una mica de xerrar i de dir, hòstia, doncs vaja a marcar 2 gols i callar boques. Sí, perquè si no, com que fa la sensació que, i no ens equivocarem si diem que quan li dona la gana jugar, juga, i quan no li dona la gana, doncs... I que és un tio que té una qualitat espectacular. Però el problema és això, que no li dona la gana, que és un xaval i, doncs... Vull dir, que jo ho entenc, està là, que, bueno, l'actitud que potser té, però dius, hòstia, espavila una mica, tio. Però et dic una cosa, jo evidentment, sense Pedri, no cal ara que diguem el que passa, amb el joc del Barça, però que la temporada que portem sense poder gaudir de Rafinha, jo crec que això està sent cabdal. Vull dir, Rafinha és un jugador que a part dels números que tenia... Bueno, Rafinha és un clar exemple del que t'estic dient ara. O sigui, Rafinha potser no té la qualitat de Lamine,
Però l'any passat va fer una... Depèn. És un altre tipus de jugador, sí, però, hòstia, Rafinha s'ha fet un gran jugador aquí. Per això, però vull dir que al final la temporada passada ho va demostrar. És un jugador que, sense parlar tant, callava les mateixes boques o més. I feia un paper una miqueta, una mica més calladet, però feia un paper d'Íñigo Martínez a la part de dalt, una miqueta. Tant, sent un jugador que al final, si t'hi pares a pensar, dius, fa 3 anys el Barça el fitxa de la segona divisió anglesa. Sí, una mica... Ni de primera, O sigui, sé que estava a primera, però baixa a la segona. Sí. Vull dir que al final, hòstia, tens un jugador que apareix un jugador que podria dir, hòstia, és que tots els mèrits se'ls enduen Pedri, Lamine i tal, i el tio no ha fet ni un comentari i ha estat allà lluitant i tal. És aquest el model, el model de jugador que ha de premiar tota la merda del Ballon d'Or. Això és com els xavals, que tots al final tindran l'època així més rebelde i això. Però, tio, si veus que si saps perfectament que tens una qualitat que pots i el teu equip perd, jo no et dic que ho facis sempre. Perquè no pot ser que portis 3 mesos que vas de festa en festa i que després no fa res. I a part, bona part de la responsabilitat d'això la tenen els mitjans de merda, que ja ho he dit tantes vegades. Que contribueixen. Exacte, perquè posen en un pedestal a jugadors com el Neymar o el Yamil Yamal, en canvi a nanos amb els peus a la terra, com el Covarsí, com l'Eric, que no és tan nano, el Rafinha, jugadors així, que tenen un tarannà... Bueno, soc professional, obro la boca poquet, si em poses el micro, si no tampoc l'obro, i jugo, i, hòstia, doncs premieu aquest tipus de jugadors perquè es projectarà un model de persona, també. Saps? Que ja voldríem que si haguéssim de dir la nostra canalla que tenim aquí cap a un tira, cap a un Neymar o cap a un Covarsí. Home, jo crec que tiri cap a un Covarsí millor. Evidentment, doncs per això és el que reivindico jo, no? Vull dir, no promocionem tant els quinquis i home, posem en valor el jovent que hi ha aquí assenyat i, escolta, professional, que és el que compta. Doncs, bueno, jo, mira, tot això que et parlàvem, que ha sortit el Yamil Yamal, et deia que si tenim Joan Garcia, Covarsí, Pedri, Rafinha, Lewandowski, Radford, jo penso que tant és si està Yamil Yamal com si no. I tu em diràs, però tio, no et passis de frenada. Però és que ho penso sincerament, perquè si tu analitzes el joc del Yamil Yamal, aquesta temporada ha donat coses, però no ha estat transcendent en absolut. No, per això, és el que et dic, i és un jugador que ho vam veure la temporada passada, que pot ser vital, o sigui, et pot donar... Ara depèn, no? Evidentment, si has de marcar 4 gols ja és més difícil. Però és un jugador que sí que et pot donar una classificació fàcilment o et pot donar un partit. El problema és que aquesta temporada jo trobo que ha baixat el nivell. Sí que és cert que és el que parlàvem fa uns programes. Al final, si tu fas una temporada de 10, la següent se t'exigirà de 10 o més. O pots dir de 9 i mig, però entén-me que al final, a la mínima que baixis el nivell es notarà. Clar, això jo per exemple escoltava un programa que ho parlaven, que diu, clar, el problema del Barça potser és que els jugadors han vist, hòstia, hem arribat a les semis, i ara es pensen que estan a aquest nivell i s'han relaxat. Bueno, doncs clar, també és que per les lesions, però el que vull dir és que al final, sí, òbviament l'any passat va tenir, és com Pedri, Rafinha, tots que s'aixen a un nivell espectacular, però quan tu vens d'una temporada excel·lent, si fas una temporada del notable alt, tot i que sigui l'hòstia, ja has baixat. I et recordo que cada mes està jugant a la Roja, no sé què, no sé quantos... I per això, que acaba de batejar una aturada de selecció, ja no sé què. És que això, jo sincerament, sap greu dir-ho, però és que amb aquest panorama de continu segrest, jo és que no veig la forma com el Barça pugui arribar al final de la temporada i guanyar la Champions amb aquests impediments que tenim, perquè és que, clar, és el que passa, ho acabem de parlar ara mateix. Si falta l'essència del teu equip, doncs venen els accidents. I, en fi. Al final, quan necessites 5 peces clau i en tens només 2... T'haig de dir una cosa. Com a darrer tema. Vaig anar al primer entrenament que va fer el Barça al Camp Nou. Això farà una setmana. Tot just vaig tornar al viatge i vaig anar. Vam treure unes entrades així, no gaire cares. Quan va costar? Diria que, sense soci, van costar 10 euros cada una. No? Bueno, està bé. Home, sí. M'esperava més. Coneixent com estan els preus, m'esperava 50 euros. Sí, que per un entrenament, sincerament, sí. 10 euros ara no ens estriparem aquí les vestidures i tal. Però, home, que també podien haver obert les portes, que no passaria res, no? Que s'hagués omplert fins dalt. Però tot i així, hi havia un munt de gent. I t'haig de dir que la de vegades que passa per allà davant, que ho veig tot en obres d'així, no? I no sento gaire cosa, més aviat pena,
Doncs en el moment en què vaig entrar dins, ja que vaig passar el tema de la seguretat, que encara estava tot allà, tio, molt d'estar per casa, t'ho haig de dir. Els lavabos estaven fets, això sí. Molt senzillets, que ja interessa, no? Perquè normalment de vegades les aficions visitants es dediquen a trencar-los, no? Però molt bé, i quan vaig sortir a dins, no et diria que vaig al·lucinar, perquè no ens enganyem. Ara mateix, com està el Camp Nou, està igual que abans, encara Sí, més... perquè ara encara falta la part de tapar, més no sé què que han d'ampliar i tal. Però ja començava a intuir-se jo pel que diuen, pel que he guai, sentit, diuen que ara és més... O sigui, que la grada l'han espaiat més i han dit més cap a fora, que és més ample. Sí, que és així, Si tu anaves pel carrer abans, veies com el camp més a lluny, que ara en canvi te'l trobes de cop i volta aquí davant pel plantat. Exacte, està més a prop de lo que és les Corts, no?, per exemple. Però, hòstia, una mica de... No, vaig sentir una certa emoció al sortir per la boca, I jo feia ara temps, no sé, segurament 3 anys o així, o 3 o 4 anys que no anava al Camp Nou, 4 no, però 3 segur. I vaig dir, va, foteu-li una empenta, que ja tot això queda enrere, a la gent no li agrada. Ara ja, dic, per fi ja tornen, Sí, i... Portàvem ja 2 o 3 programes, vinga, va, que aquest cap de setmana tornem. Jo vaig dir, en plan, estic segur que no anirem al Camp Nou fins que estigui acabat, vale? Però bueno, clar, al final això no és veritat, vale? O sigui, he fallat amb la meva predicció, però clar, primer 45.000 persones, després 60.000... Bueno, i que s'ha d'entendre, al final és el que parlàvem, que a molts estadis ha passat, que no és fins que s'estigui del tot completat, sinó que ara s'arriba, ara es van fent ampliacions... Bueno, és que m'agradaria saber, com que aquestes coses les persones mortals no tenim accés, però a mi m'agradaria saber la factura pel Barça que li comporta jugar al Lluís Companys cada partit. Quanta pasta deu costar, tio, jugar al Lluís Companys? I a sobre, que el Collboni és un espanyolista, Vull dir, estic segur, si el Barça s'està afanyant i ha dit que ja juguem aquí al Camp Nou amb totes les tutxanes pel mig, estic segur que és perquè, mare de Déu, allò deu ser... Com que no s'omple a part, deu ser molt car el lloguer. Clar, és veritat, sí, que és això, i a part no s'omple tant. Per exemple, hi ha la part aquesta de darrere les porteries que com queda... Ja no hi ha la pista d'atletisme, però com hi ha darrere la part aquesta... Sí. Que jo, al final, per estar aquí i veure el camp a 100 metres i no veure res, doncs per això millor no ho miro. Però bueno, que ja tenim aquí ja ens ensumem al Camp Nou. Ja arriba un altre cop. Ja estem aquí de tornada. I que jo, si jo hagués conegut personalment a la Porta, vale, el tingués a prop, és una llàstima perquè ara ja està fet tot, vale? Tindrem un Camp Nou de l'hòstia, però jo li hagués dit a la Porta, deixa't estar de nou estadi, tio. Només necessitem un sostre, tio. Vull dir, encara que siguin unes lones d'aquestes, sí, tio. Sí, al final que l'estadi no està malament, però vull dir, tampoc cal... Això passa amb molts equips. Ara l'Everton van haver de canviar l'estadi i a més desplaçar-se, no modificar-lo, sinó desplaçar-se San Siro, saps, el d'Itàlia, mític? Sí, de l'Inter i el Milan, doncs ara també s'han de canviar d'estadi. És que no hi ha imaginació, tio, perquè no hi havia calés, això és evident, per fotre un camp com aquest, que per cert, vaig estar mirant un article d'arquitectura i tot això, i es veu que ara mateix la construcció del Camp Nou a Europa ara mateix és l'obra més faraònica que s'està fent, Vol dir que supera eventuals ponts d'aquests quilomètrics que s'estiguin fent per Europa i tal, vull dir que té un cert nivell. Home, té un cert nivell. Per això li deien, no et compliquis, no? Li hagués dit, posa'ns un sostre. Un sostre i ja està. Agafa el sostre del Palau Blaugrana i el fiques allà. Ostres, sí, pobre Palau, amb aquell sostre tan xulo que té. Bueno, farem una coseta, si et sembla bé, ho deixarem per aquí, hem trencat el gel, el gel de... Hem tornat aquí un altre cop i ara ja a continuar setmana a setmana. Fas tu la cluenda? Vinga, va, bueno, espero que... Res, doneu la vostra opinió si teniu algú diferent a dir o a pensar en algun aspecte i poca cosa més, ens veiem la setmana que ve. Visca el Barça i visca Catalunya. Encén les orelles.